Ver a los edificios moverse como si fueran medio de goma, o sea, que te balancean, yo no sé si es 1 metro a la derecha, 1 metro a la izquierda o 2 a la derecha e izquierda, esto no lo sé, pero lo que sí que es verdad es que se impresiona cuando salimos todos a la calle el ver cómo esos edificios parece que sean de goma y cómo se están moviendo. Pero luego han venido las réplicas y esas réplicas que algunas han sido fuertes, claro, estás en un hotel, por ejemplo, en 7º o 8º piso y es que notas cómo se mueve el hotel baila contigo, entonces no hay manera de dormir, cada hora es como si alguien viniera y te dijera, tú levántate. És Ricardo Horaci, el propietari de l'empresa mallorca Baluns. Ja el sentirem divendres passat, des de Tòquio, i avui ens ha explicat des de Cala Ratjada com va viure el terratrèmol. Era allà, al Japó, a una convenció de globus aerostàtics, l'activitat a la que es dedica la seva empresa, per representar Espanya. Tot i el caos dels japonesos, en destaca la reacció davant la desgràcia, tranquil·la i ordenada. Dissabte passat va jugar més motivat que mai, no només perquè fos titular per primera vegada, sinó perquè va rebre una allau de missatges d'amics i seguidors nipons que li demanaven una estona d'alegria. Avui continua preocupat per la gran quantitat de gent que encara està desapareguda. Abans d'atendre els mitjans de comunicació, ha volgut dedicar 1 minut de silenci a les víctimes. No tinc massa notícies directes del que passa allà, però he parlat amb els meus amics i m'han dit que encara no estan fora de perill. Hi ha moltíssima gent desapareguda encara, i això és el que em preocupa més. Si dissabte l'Audrup li dona una nova oportunitat, ell jugarà al màxim. Estic anímicament preparat per jugar dissabte. Ho he de fer. La meva feina és jugar aquí, i això en certa manera pot ajudar al poble japonès. Amb la incògnita de què passarà amb els partits de la selecció japonesa, Aki assegura que si el convoquen no hi faltarà.